volta perquè d'un ritme que nosaltres mateixos ja trobem que massa. Aquest llibre està editat una vegada més per l'editorial Documenta Balear i pertany a la col·lecció Magatzem de Cantona. I també compta en aquesta edició la col·laboració de l'Ajuntament de Catalunya. Aquesta presentació l'hem volgut emmarcar dins la festa de Sant Jordi, que tindrà lloc el proper dilluns. I com una passa més de Cap Vermell a favor de la cultura del nostre poble i concretament com una tasca editorial que té una arrel local però que també té una vocació universal. Tot sabràs, és el títol d'aquest llibre que presentam, és el fruit d'una confrontació dialèctica de dos glossadors navellins. Bé, per ser ben precisos, d'una glossadora, la Joana Colom, i d'un glossador, en Jaume Fuster. Jo no comentaré res d'aquests autors, perquè d'una banda vosaltres ja el coneixeu possiblement millor que jo, i d'altra banda, com ja sabeu, m'uneix una profunda amistat amb tots dos, i no seria gent ni mica objectiu. A més de qüestions literàries, jo sé ben poc. El meu judici literari no sol anar més enllà de dir si una novel·la m'agrada o no m'agrada. I en aquest cas, he de dir que m'ha agradat i molt. Això sí, i ho vull aclarir sense embullar-me massa, aquest llibre és un recull d'un conjunt de glosses, dècimes per ser precisos, que alternativament han escrit la Joana i en Jaume, com si fos un combat de picat per en sordina, vull dir, poc a poc. L'han fet davant la pantalla de l'ordinador i s'han fet córrer a través del correu electrònic. Qui anava a dir que internet s'ha posat a servei de la cultura popular? Són els nous temps. En tot cas, per parlar amb més coneixement de causa i profunditat del que jo soc capaç de fer-ho, i sobretot per tot això que mos hem reunit avui en el teatre, comptant amb dos convidats que ho faran una aproximació a aquesta publicació que avui presenta en societat i que us aclariran aspectes més significatius. Ja sense preàmbuls, anem per feina. En primer lloc donarem la paraula a Miquel Llull, el conegut bibliotecari del Balea, company de Fatigues i de Corolles i activista cultural de primer ordre, investigador, bibliòfil i poeta el mateix. Miquel, el micro és teu. Bones tardes. Segons conta Meime a les seves cròniques, abans, al casino del Recreo, es feien joc de mans i màgia i altres entreteniments pretelevisius per tal que la gent del nostre poble tingués un tast del que és el món artístic mundial. A Cap de Pere estaven fora de tot, i només el castell, amb els seus corrents subterranis, i la imaginació ens acostaven a la resta del planeta. I jo, de nin, encara ho vaig veure tot això. El casino, rodant-nos, fumant i jugant a cartes. Un petit escenari al costat de la finestra de la tertúlia dels lletrats i titulats del poble. Metge, apotecari, manescal. L'artista o el mag que hi pujava. I jo, assegut, mirant amb els ulls ben oberts per la curiositat. I també per aguantar-me la son, tot s'ha de dir. Bé, jo. Entre els artistes també hi havia glosadors. Glosadors de picat, que feien un combat per tal que tots nosaltres, els espectadors, no només quedàssim amb els ulls ben oberts, sinó també bocabadats. Perquè així era. Jo quedava bocabadat, mirant i escoltant com aquells homes es deien de tot. Però ho deien molt ben dit i, a més, amb molta musicalitat. No cal dir que aquell fou el meu primer tast de poesia. Poesia que sempre m'ha encalçat i sempre ha estat la meva millor amiga. Tot això, evidentment, com molt bé, també compta amb Meime, es va acabar quan mon pare va comprar la primera televisió. Se va acabar la màgia, se va acabar la poesia i ara fins i tot també s'ha acabat el Recreo. I aviat, si tot s'ha de dir així, potser també s'acabarà Cap de Pere, arrossegada pel pedregar de l'economia antihumana i de la impotència. Però no mos posen trits i anem al gra. Algú
els dos no es varen acabar. El cant Amedeu, que com li deien els clàssics, existeix des de molt abans de l'escriptura. I per tant, poden dir que va néixer amb la mateixa humanitat i l'ha acompanyada sempre, adaptant-se també als seus canvis, com poden comprovar avui i aquí, amb aquest llibre que vull presentar. La literatura oral era l'única que existia fins ben entrat al segle XX, per a la majoria de persones, perquè aquestes no sabien de lletra, eren illetrades. Però a la cultura catalana, i concretament a Mallorca, tots nosaltres sabem que totes aquestes persones illetrades no eren incultes. Ans al contrari, la seva cultura era immensa. I ens en podem fer una idea, fer-ne un petit tast, llegint les rondalles recollides per Mossèn Alcover al cançoner del Pare Ginà. Si a Suïssa el més beneit fa rellotges, a Mallorca el més beneit sap fer hores, així de clar, excepte jo, que som el més beneit de tots, que s'ha pogut comprovar al llarg de tots aquests anys. No poden negar, però, que fa unes quantes generacions que tot aquest art, tota aquesta cultura, ha quedat sepultada per una llau d'informació exterior que mos converteix en sotets de cordeta manats cap al sacrifici. Hi ha hagut uns anys, i sembla que ara tornen, que la cultura mallorquina ha estat escarnida, menyspreada per les nostres classes dirigents i també per una part molt destacada dels nostres liberals, tant els de la dreta com els de l'esquerra. Ha fet angúnia veure com una part important de la nostra joventut s'ha pensat que vivia a la cresta de l'onada perquè escoltava rap, quan tots nosaltres sabem que un rap no s'escolta, sinó que es menja, perquè un rap sempre ha estat un peix. Molt bo, molt bo. Bé, bromes a part, el que vull dir és que molts dels nostres joves han sabut primer que era un rap una glosa, han admirat els rapers i han odiat els glosadors. No els han menystingut directament. Aquesta, per desgràcia, ha estat la crua realitat. Però el rap mallorquí mai no ha desaparegut del tot, ni del nostre cop, ni del nostre plat. En aquest llibre que avui presentam, a l'epíleg, Joan Alsina i Melis ja es queixava el 1902, ha plogut, que el món dels gosadors estava en risc de desaparició. Amb el boom turístic que va rebentar en plena dictadura, en tot el que això suposa, suposar, d'etnocidi, semblava que aquest final estava cantat. I encara ho està, perquè en governen els seus hereus ideològics. Però avui, tots nosaltres, som aquí per presentar un llibre de dos gosadors mallorquins, que no negaré que tenen una certa edat, però són ben vius i tenen moltes ganes de marxa, de fer coses, de mostrar al món que a Capdepera encara n'hi ha que estan drets i disposats a passar el testimoni a qui el vulgui agafar. Perquè aquesta és la nostra feina, la nostra gran tasca, intentar passar el testimoni als qui en venen al darrere. Si podrem o no podrem, això ja es veurà. Però ningú no podrà dir que no ho varen intentar. En Jaume Fuster i en Joana Colom són, per tant, els joves gosadors protagonistes d'aquesta batlada. I en Felip Monà és el prologuista del seu llibre. I n'hem d'estar molt contents que avui sigui aquí, perquè ell és també el protagonista d'un fet molt important. Perquè, a més de ser un estudiós de la cultura popular i concretament de les gloses, n'ha estat també un gran divulgador a través de programes de televisió. En la qual cosa, arribam a la conclusió que els mitjans tant poden servir per destruir com per construir. Som nosaltres els que pretenem arribar a ser un dia humans, que els fem bons, els fem dolents. I aquesta, per tant, és una gran responsabilitat que tenim tots, i sobretot els nostres homes de govern, que ara sembla que tot això ho han oblidat i pretenen dedicar-se més a la destrucció de la nostra cultura que a una altra cosa de més bon profit. Per ells som una nosa, un obstacle, una malaltia, però han de saber que serem una malaltia crònica.
I per tant, hem de continuar endavant com si sentíssim ploure. I per això estic avui molt content de presentar un nou experiment, que és una altra contribució gavellina a la cultura mallorquina i catalana. Perquè fins ara he parlat de literatura oral, però en realitat, avui, presentant un llibre que materialitza un combat de dos a dos que s'ha fet a través de la gran xarxa mundial que és internet. És a dir, s'ha fet a través de l'escriptura. Perquè ara, els nostres gosadors no són illetrats i no fan la seva feina per un públic illetrat, sinó que són capaços de posar unes lletres rere les altres, formant paraules, que sumant esdevenen versos, i aquests estrofes. I finalment, tots nosaltres, que indesar-la, i arribam a la conclusió que avui presentant un llibre de poesia, un altre llibre de poesia gavellina, per acabar d'omplir els prestatges de la gran biblioteca de la mítica i fonedissa ciutat